Hola, com estàs? Com esteu? Aquí, Igualada. Aquí al pis on tinc un estudi, uns cavallets, quadres començats i dibuix. Com guitarra elèctrica, l'ETD, la tocaré a les 8:30, a les 9. Són ara les 8, 7:35, 7:35 de la tarda del 20, dia, sí, dia 20 de novembre del 2020, 20 del 20 del 2020. Dos, tres vins, 20 del 2020, tres vins. Tres vins, no, tres vins de 20. Que per aquí els quadros, els que he fet, és que també els puc mirar tots. Els tinc guardats, que els vinc a buscar algú perquè també no obrin la porta i és problemes, eh? Que tinc que fer més dibuixos, el caient no vaig fer fa 20 anys, avui n'he vist un de més nou, me'l fa així, allargat de darrere, un estem més al darrere, fora davant, han pujat el para-xocs davant. El caient, no, caianer, caianen, caianen. El caient. Si fet... Està bé, eh? Guapo, està bé. Frankfurt o... Vaig al Porsche, si només un aquí de nou. Platejat fosc, un gris fosc. Les rodes amples, no era l'S ni el turbo, però... 6 cilindros, el 8 és el turbo i l'S. 8 cilindros sense turbo i menys cilindrada. Per fer el faro així és una mica hexagonal, o sigui, de mitja, costat, de darrere, de posada, davant, pebrero, vora del mig, la palanqueta. Bueno, que 2021 hi ha moltes millores en cotxes, o, són nous, els hem canviat. Així també en fan de marques noves. Com era vehicles, i ara sembla la pensió que puc fer pintar quadros, si tinc inspiració, eh? Si tinc inspiració. Si el Déu de dalt se me la dona, o els àngels de la guarda, i... Inspiració, la música, tocar, composar, per fer les partitures... I he dit en altres vídeos, però també per explicar-vos una altra vegada que la inspiració... També les forces que m'acompanyen per tenir 4 hores o 3 hores i... Està amb empenta i... Ja t'ho som mercat, com que t'ensenyes de calamar, també de cuiner, de xef, 8 minuts de microones i estan boníssimes. Poso llimona o sense llimona. Patates les afegeixo. No em queden crujents com el McDonald's, però a mi les meves m'agraden. Poso ketchup, tomàquet xolís, pots que venen, una mica de tomàquet escalfat, o de la bolonyesa, una mica de carn, o formatge ratllat, o pots posar també maionesa, si ja poso maionesa. I els bistecs, ahir vaig ficar de primera, hamburgueses, també hi havia amanides, ahir vaig fer un arròs, un colorant, patata i pèsols, avui he fet un vídeo, va sortir molt bo, la meva mare li va agradar molt, va ser la comensal, la... estava amb mi sopant, vam fer quatre racions, ho vam menjar tot, que tingui èxit i per més música que us pugui dir. El YouTube ja hi té, tinc vídeos, es poden veure seguits. No era quota mensual, a vegades és gratis un mes. I fer cançons noves i buscar temps, ara cap de setmana, fin de setmana. Per aquí el vídeo aquest, que vull dir que això, que he vist uns cotxes millores o canvis, construït aquí guarda un edifici aquí Calfon que consum a sota, una casa de Pasteur i més pisos em penso que no han fet, eh? Està la cosa parada, hem fet millores, o lavabos, o terres, els albanyils, jo n'havia fet. Ara estic així, amb aquest temps de pintor i d'artista. Pues, això de moment, fins un altre, saludo!